pilota ja és per Cari. Rep el bloqueig directe amb Faye fins a la cuina, bon extrapàs a la cantonada per al triple de Logan, el segon consecutiu. Entra, rebot per Pepo. Segon rebot consecutiu de Pepo, defensiu. Pucialls des de la cantonada, el triple de Robert Pucialls, tercer triple des de Sant Cugat, no li tremola el canell. Arribar i moldre, De Pep Busquets. Busquets que es refà de la pèrdua ofensiva i posa una bona mà per tornar a tenir la pilota del bàsquet Girona. Minuts de moltes imprecisions ara, de nou. I el Girona basant els minuts finals en una excel·lent defensa. Sàbat, esmaixada de Davis Rositis.